Música i flors. Aquesta és la proposta de Do Re Mi Fa amb Flors que es va presentar el passat dissabte 5 de maig a Calonge i que tindrà lloc els dies 12 i 13 de maig als carrers del centre històric. Enguany, Do Re Mi Fa amb Flors arriba a la segona edició després d'encetar el seu camí l'any passat amb una bona acollida de públic. Per l'edició d'aquest any, la proposta inclou una vintena d'actuacions musicals i la visita a 18 espais del centre de Calonge, alguns dels quals són privats i només s'obren durant la celebració d'aquesta activitat. Els patis de Can Plaja, Cala Neus, Cantavi o Cala Nit a Pagès són alguns dels exemples d'aquests espais que es podran visitar durant tot el cap de setmana del 12 i 13 de maig. La presentació de l'edició d'enguany, a la que van assistir un centenar de persones, es va tancar amb un concert del pianista Lluís Vidal, acompanyat de la lectura de diversos textos a càrrec de l'actriu Berta Vidal. Do Re Mi Fa amb Flors també presenta una exposició fotogràfica d'autors locals, una exposició de flors del casal d'avis i una exposició de bonsais a càrrec de Marc Estregués. Entre les novetats d'enguany també hi ha la col·laboració de l'Ajuntament de Girona, que ha cedit part del material utilitzat en edicions anteriors a Girona Temps de Flors. Do Re Mi Fa amb Flors està organitzat per un grup de persones de Calonge i compta amb la col·laboració de l'Ajuntament.